El Club Futbol Mollet acumula 6 punts de 6 possibles després de guanyar a casa contra el Can Gibert per 2-0. Els primers compassos del compromís han estat marcats per l'absència d'arribades perilloses per part dels dos conjunts. De fet, la primera ocasió clara de gol ha arribat al minut 20 amb aquest tímid xut de Pau. Tot i que la primera rematada de l'enfrontament ha dut segell visitant, el Mollet ha estat primer en golpejar amb aquest gran gol de Corzo, que obria la llauna a la mitja hora de partit. Quan faltava un minut per marxar cap als vestidors, el Can Gibert ha estat a punt de treure profit d'un desplaçament des del mig camp, però sí tot treu un peu salvador per mantenir el resultat abans del descans. A la represa, els d'Albert Camarà han sortit pel segon i l'han trobat al minut 5 de la segona meitat a la sortida d'un córner. La pilota acaba als peus d'Adrián, que no perdona amb un xut a l'escaire de la porteria gironina per situar el 2-0. Amb el pas dels minuts, tots dos equips han buscat la porteria rival, un per sentenciar el partit i l'altre per reduir diferències, però cap dels dos ha estat encertat de cara a la porteria. Una vegada més, Sito ha estat protagonista amb aquesta aturada en l'últim tram del compromís, que ha tancat la porta a les esperances d'un Can Gibert que ha marxat sense premi del municipal Germán Gonzalvo. Está claro, esta primera catalana es muy complicada y en todos los partidos del grupo hay muchos goles siempre y siempre todos los equipos siempre casi marcan y hacer portería cero ya casi que te asegura con un gol los 3 puntos y pues es importante. Yo siendo defensa pues muy contento. Han aparegut molt més les interiors nostres i això ens ha donat moltes més arribades, opcions. L'única però és les ocasions que hem coincidit. El rival han sigut 3 clares, que Sito ha aparegut. És un dels baluards de l'any passat i esperem que aquest any aparegui poc, però quan tingui que aparèixer amb aquesta solvència. I la veritat que molt contents. Sabíem que seria un partit difícil, però bueno, l'hem plantejat bé, estic content del plantejament. I la primera part han arribat una vegada, han fet un gol, ens han castigat moltíssim, nosaltres hem tingut una de molt clara que el porter l'ha tret. I la segona part sabíem que tindríem opcions perquè som un equip bastant físic, amb transicions, però llàstima que un gol a pilota parada al minut 5 doncs te condiciona una mica. No? Amb aquesta victòria, el Mollet ja n'acumula 2 en les 2 primeres jornades, una dinàmica que només comparteix amb Roses i Manlleu. Això sí, la millor diferència de gols és per als molletans. El Sant Gervasi ha començat la temporada amb una victòria al partit contra el Lleida. Les jugadores han demostrat la seva qualitat a pista, al seu debut a Copa Catalunya. Ha estat un partit molt competit, on les molletanes han mantingut la intensitat fins al final. El compromís ha començat amb una estira i arronsa constant, on finalment les visitants han aconseguit tancar el primer període 2 punts per sobre amb un ajustat 19-21. Al segon quart, les lleidatanes tenien les idees clares i han continuat sumant el marcador. A l'equador del període s'han escapat amb 6 punts de diferència, amb el 24-30. Les molletanes, però, tenien clar que no les deixarien anar per aquest camí i han pressionat per retallar distàncies i finalment posar-se per sobre el marcador. Així, al descans han situat el 40-35. A la segona meitat, les de Carles Paredes han sortit amb totes i no han cedit la iniciativa. Les del Lleida, per altra banda, no llançaven la tovallola i han anat trepitjant els talons a les molletanes durant tot el quart. Així, tot el Sant Gervasi ha acabat anant-se'n de 7 punts, amb el 61-54 al marcador. D'aquesta manera ha començat l'últim període, on les molletanes han jugat amb més comoditat. La seva defensa impecable, sumat al poc encert de les visitants, han fet decantar el partit en aquests últims minuts. Un parcial de 13-0 ha situat a les col·legiales 20 punts per sobre. El Lleida ho ha deixat tot sobre la pista, però no ha pogut amb l'energia de les molletanes. Així arribava al final del partit amb el 80-63 definitiu. Havíem parlat de controlar el ritme de joc, de no córrer tota l'estona perquè si no el facilitàvem i al principi ens ha costat, però en defensa les noies aquestes són una canya, han començat a apretar en defensa, en atac hem començat a controlar el quan tirar i crec que això ens ha donat, hem començat a notar més fàcil que no pas al principi i això ens ha donat la tranquil·litat de poder anar sumant a poc per emportar-nos al partit. En altres la baixada física que hem donat a la segona part ha sigut molt important, ja que la primera hem aguantat a nivell de ritme i l'encert també seu ha fet que s'engrandís la diferència. Hem començat amb moltes ganes, teníem molta il·lusió de començar aquesta nova etapa a Copa, que mai havíem jugat i crec que ha sigut important que des d'un principi hem sortit molt intenses, molt dures i hem jugat així els 40 minuts i al final jo crec que aquesta ha sigut la clau, que no hem baixat els braços.
Al pròxim partit, les molletanes visitaran la pista del Jaiec. La màxima anotadora ha estat Paula Alba, amb 19 punts. El debut a primera catalana del sènior femení de la penya blaugrana handbol Montmeló s'ha tancat amb victòria montmelonina. El partit contra el Molins de Rei ha començat molt ajustat. Tot i això, les de Paco Velasco han estat lleugerament millors durant la primera meitat. Fins i tot s'han aconseguit escapar de 3 gols al marcador amb el 14-11, una diferència que les visitants han aconseguit reduir abans del descans, on el marcador reflectia el 15-14. La segona part ha començat amb un gol del Molins de Rei que ha situat l'empat a 15. A partir d'aquí, gràcies a l'actuació decisiva de la defensa, la penya blaugrana ha fet un pas endavant i s'ha anat escapant progressivament a l'electrònic. De fet, a l'equador de la segona meitat, les montmelonines han signat un parcial de 7-3, que les ha permès posar-se amb 4 gols d'avantatge. La diferència a l'electrònic s'ha mantingut fins al xiulet final, amb el 33-29. Crec que el punt clau ha sigut la defensa, especialment. És a dir, atacant al final pots fer molts gols, però en aquest partit ha valgut la defensa, agafar aquestes pilotes perdudes d'elles. D'aquesta manera, el Montmeló ha tancat amb victòria el seu primer partit a primera catalana. Ara les de Paco Velasco ja pensen en la pròxima jornada, on visitaran el camp del Sant Cugat. Al voltant de 100 atletes han participat en la 25a edició de la Milla Urbana que organitza el Club Atletisme Montornès per acomiadar la festa major i donar a conèixer l'atletisme. Em sembla una activitat que està molt bé per potenciar l'esport aquí a Montornès i la veritat és que jo no havia corregut mai i m'ha agradat molt l'experiència. La milla s'ha celebrat tradicionalment al carrer de Federico García Lorca, però enguany els corredors han estrenat pista un cop acabades les obres de restauració. Un clàssic aquí a Montornès, no? Abans ho fèiem a Montornès Nord, van canviar la ubicació i ara ho tenim aquí a les pistes, que és on nosaltres entrenem i al final és el lloc on els nostres atletes se senten còmodes. I aquesta milla doncs, per nosaltres és bastant important perquè així també donem a conèixer que hem restaurat l'antiga pista per la riuada que vam tenir fa uns anys. Hi han participat atletes de totes les categories, des de mini fins a veterans, i la distància ha variat en funció de cada categoria. Els participants de l'absoluta, tant masculina com femenina, s'han preparat per córrer una cursa d'una milla. La preparació que fem primer és averiguar o mirar els quilòmetres que ens toca competir. Per exemple, per una milla, que són 1.609 metres, el que normalment fem és un rodatge d'uns 5 quilòmetres per agafar el ritme adient per una cursa. Al final de cada cursa, els atletes han rebut una samarreta de regal i una aigua i un refresc per recuperar energies.